Molt bon dia a totes i tots. Moltíssimes gràcies per estar així en esta conferència que donarà el president de les Corts. En moltes ocasions les coses més simples es tornen complexes. Presentar avui i així el president de les Corts podria ser simple. Seria suficient dir que després de tota una vida dedicada a la cosa pública des de diferents responsabilitats, la majoria d'elles eh, poc agraïdes i reconegudes, des de 2015 dirigís amb mesura, ponderació, prudència i paciència una de les institucions vives més antigues de l'autogovern valencià. Podria afegir també que les seues maneres de dur a terme la tasca institucional, combinant el rigor reglamentari amb l'humor, l'humanisme cristià i molta mà esquerra, en tots els sentits d'aquesta expressió, són reconegudes per propis i estranys, per l'oposició política i per l'escrutini mediàtic. Podria també recordar que en estos vora quatre anys i mig que Enric Morera presideix les Corts ha aconseguit que aquest òrgan torni a ser el que correspon, l'expressió màxima del parlamentarisme i el poder legislatiu. Tant és així que quasi no recordem que fa cinc anys la presidència de les Corts actuava com un braç armat del poder absolut que impedia la lliure expressió de les idees, que expulsava i sancionava els representants del poble valencià que gosaven fer ús de la legítima crítica democràtica o de la simple llibertat d'expressió. Sé perfectament del que parle. Fins i tot podria també recordar que el senyor Morera ha aportat a aquesta institució la dignitat que es mereix després d'haver sigut embrutada per persones que han acabat sent condemnades o estan en processos judicials causant vergonya a valencians i valencianes. Podria dir aquestes coses i moltes altres coses per presentar al molt excel·lent president de les Corts. I això seria la tasca fàcil. Però presentar a Enric Morera és la part complexa. L'amic Enric, el company Morera i jo portem ja tanta vida compartida, tantes experiències viscudes junts, tants dies de plors, nits d'alegries, Jornades d'esperances i complicitats vitals que, curiosament, és la part més difícil de la presentació. La trajectòria vital i política d'Enric Morera està tan unida al valencianisme polític que són indissociables. Al llarg de la seva vida política ha participat en diverses coalicions, però jo diria que el valencianisme i ell, més que una coalició, són una aleació. Estan fusionats de tal manera que són impossibles de separar. Parlar ara de valencianisme polític de coalicions electorals, de presència en les més altes institucions, de representació política en tots els àmbits, de reconeixement social, de capacitat d'interlocució, de negociacions al més alt nivell, és molt fàcil. Sembla que, descri que descrivim una realitat que sempre ha estat així. Fins i tot pot haver gent que pensa que tota la vida ha sigut així. Però la gent que ve de silencis antics i molt llargs, la gent experta en carreres de fons i travessies per deserts inacabables, la gent acostumada a pactar, a arribar a acords, a llaurar la terra en temps de sequera, a valorar els altres per poder demanar també la pròpia valoració, coneixen els sacrificis polítics, però sobretot humans, que han hagut de fer per estar on ara estem. Coneixen les renúncies personals i polítiques, saben que per a pactar cal cedir, per això valoren tant els acords, Enric Morera sap què és dirigir un partit extraparlamentari, pactar coalicions electorals, arribar a acords i ser lleial amb les decisions acordades, encara que impliquen conseqüències doloroses. Sap parlar, però també sap callar, que és més difícil. Sap què és donar-ho tot per remuntar una campanya electoral quan tots la donaven per amortitzada. Sap, sabem, que és recórrer esta terra durant tota la campanya tenint a Carme, la seva filla, maleta, molt maleta, pendent d'un fil, esperant una telefonada amb l'angoixa de no saber, però també amb un record d'un somriure permanent. Enric Morera sap què és guanyar perquè sap que és perdre. i sap arribar a acords perquè sap el que significa sentir-se exclòs. Sap en paraules del poeta escollir greument i això, els ho puc assegurar, no és gens fàcil. L'actual panorama polític valencià no seria el que és sense gent com Enric Morera. Si em permeten un mínim apunt partidista, compromís no existiria sense Enric Morera. Tampoc sense alta molt gent, com és natural, però no existiria sense Enric Morera. Perquè sense la seva aposta ferma i continuada en el temps, per esta cooperativa política, com a ell li agrada denominar-la, sense imposicions, on totes les expressions del valencianisme, l'ecologisme polític i l'ecosocialisme es troben còmodes, compromís no seria el que és. Va saber detectar que només des de la suma, des de la confluència, des de l'expressió visible de la pluralitat i des de la generositat podria tindre èxit una força política d'obediència valenciana que representara dignament els interessos de la majoria del poble valencià i amb la qual se sentirà identificada una àmplia majoria social de valencianes i valencians. Cal dir, a més, que aquestes virtuts públiques que estic descrivint estan acompanyades d'unes altres més humanes, que no de detallar, però de les quals apuntaré només tres domèstiques, perquè les he vistes de prop, i de prop perquè ja saben vostès que el feminisme, allò personal, també és polític. Enric Morera és un bon pare, un bon marit i un bon amic. És, com es diria en valencià de tota la vida, un home bo, un home bo amant de la pilota valenciana, de la bona vida senzilla, de les coques de la Savor, de la música en valencià, del València Club de Futbol, de comprar en el mercat central i passejar pels carrers de València. Estic segura que avui gaudirem de les seues paraules. Són les paraules d'un home a qui no van parir per a dormir, sinó per a velar en la llarga nit del seu poble, un poble que després del seu silenci estricte, camina decididament. Moltíssimes gràcies.